que els va parar i va veure, baixa, sisplau. No puc més. Ara hem començat. Ara que les anem a veure allà, no? Vai subire, no? Durante a giocare.
non mi dico perché allora ti appoggiavo al canale ti posso appoggiare 35 minuti. Contento. Veus? Com al final vaig a la meva i he pogut tornar a fer. I he d'estar avisant el mòbil que ara, com que fa tan gran, no té memòria el mòbil a l'SD, se'n va al mòbil a la memòria interna, s'acabarà el mòbil, acabarà sense memòria. Ho vaig dir?